Té un segon. I tant. No m'allargaré gaire. Endavant. És jueu, vostè? Perdó. Ho he vist a internet. Ah, si és a internet, aleshores sí. Meva senyora no ho és. Pretensiosa. No, jueu. Vull dir, jueva. I vostè? I jo? Vostè ho és. No ho crec, no. No creu que sigui jueu? És jueu el que no nega que ho és. Sí ho és. No s'estarà fotent de mi, Soc jueu francès o francès jueu. Com vostè vulgui. Tal com vostè és catòlic francès o francès i catòlic. Queda clar? La meva dona m'ha dit el que vostès fan als palestins. La meva dona ha passat la nit consultant una web antisemita. La meva dona es pregunta per què als antisemites no els agraden els jueus. L'antisemita no acaba de reconèixer qui és jueu i qui no ho és. I per tant veu jueus per tot arreu. Com vol que després de començar la vida i l'existència d'aquesta manera hi hagi una entesa entre jueus i àrabs sense passar per una llarguíssima i molt costosa psicoteràpia?